Bé, doncs comencem. És el Fòrum Indigestió, això ho fem, bueno, és el 15è cop que ho fem, sempre és una mica diferent i sempre és una mica igual. El fòrum no té un tema, no té un tema molt clar. Aquest any hi hem posat una mica de tema, una mica de tema, però és un tema una mica de broma. Vam dir que aniria de polítiques culturals. Farem un crowdfunding. D'aquí a dues setmanes, més o menys, farem un crowdfunding, almenys per salvar el que teníem pensat fer indigestió durant els propers mesos, en la qual, és a dir, us demanarem diners, però és un crowdfunding també que està pensat per muntar una cooperativa. És l'Òscar Guayabero i estaria bé que l'aplaudíssim. Aparentment, els primers centres i perifèries que coneixem són els geogràfics i sembla que siguin com que hagin estat sempre així. Però en realitat el centre i la perifèria és una construcció cultural. Es fa un disseny adaptat a les persones que tenen algun tipus de dificultat. El que s'oblida és que en realitat els centres són aquestes persones, perquè si sumes les persones que estan... I aquí us deixo, moltes gràcies. Això va així més o menys. Viu, Me puny al cel, o pisa versa, a cada versa. Llavors, els altres, els artistes o artesans o digue-li atxe, nos toca otra vez coger lo de la derecha y ponérselo en la cara. O sea, ahora somos nosotros los que les hemos de recordar que hay ética, gracias crisis, porque ha servido para limpiar de mierda y de gente subvencionada, en fin, bla, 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 perquè la gent està fent coses que sent i que té que fer i les fa. O sigui, amb la cultura està de rebaixes. La cultura no val res. No creo. No soy Magda Guillén. No soy Magda. No soy diseñadora gráfica. No soy licenciada. No soy artista. Ay, wey, wey. Llegué a Barcelona desde México hace 17 años, llegué sin saber qué era un botellón ni qué era una chocolatada. Me pregunto entonces si podemos sacudirnos esta homologación de la cultura. Creo que podemos hacerlo si atendemos a cambiar su forma, no tanto sus contenidos, sino sobre todo, pero al final podemos ver que es la gestión pública la que administra unos contenidos porque las formas ya están definidas previamente por la industria y su economía. Entonces, deshomologar la chocolatada vendría a ser una lucha por liberar y reapropiarnos de la forma de la cultura. Presente indicativo del verbo hacer. Vosotros per mi, les mètriques aquestes absolutes, que són quantitatives sense que tinguin en compte altres tipus de mètriques, em fan por. No reflecteixen ni el sentit comú, ni el bé general, ni enforteixen les nostres, sisplau, només mètriques tètriques i que intentem treure a la llum tota la part invisible de la cultura. Si pudiera prevenirte con una guerra, clasificador y aburrimiento y la dominación de las capas más cultas y del conocimiento de esta civililí, Ya está.
arran d'una exposició que vaig anar a veure al Palau Robert sobre els 500 anys dels comedians. De fet, no anava a veure l'exposició dels comedians, anava a veure l'exposició del Club Super 3, perquè em vaig confondre i pensava que era l'exposició del Subclub Club Super 6, se m'acaba. El que sí que vull fer-vos dar és que hi ha certa maniobra des del poder de crear en determinats moments de la història una rèplica artística d'allò que es vol destruir o desactivar. Penso en aquest moment de la transició en què un ministre crida una companyia de teatre que fa una simulació de vida al carrer per acabar precisament amb aquesta real vida al carrer, que és, com qualsevol forma de vida, sempre una amenaça pel poder. D'alguna manera, el poder crea un espai on allò que vol destruir... La cosa va de política cultural, i jo vinc a dir que la renda bàsica és la millor política cultural. La renda bàsica entesa com a renda bàsica universal per què ens interessa des de la cultura? Ens interessa com a proposta política, com a idea que posa en dubte el treball assalariat, precisament. Els meus amics culturetes d'Alexandria viuen fent surf a la superfície dels titulars. Fa 5 anys, quan va explotar la primavera, els meus amics van banyar molt i molt intensament. Van posar-li olor i suor i gust i so a la paraula revolució. Una cançó improvisada, ai, com...